La Conselleria d'Educació, Cultura i Esport ha presentat la nova unitat didàctica del mes de juny del projecte educatiu Aprenent de Nou, dedicada a ensenyar valors als escolars valencians. La unitat, que porta per nom El teu valor compta, transmet valors per a l'exercici de la ciutadania i la responsabilitat, com el respecte pel medi ambient, el coneixement d'un mateix, la solidaritat o el respecte mutu. Per això, la consellera d'Educació, Maria José Català, ha visitat junt amb 80 alumnes de primària del Col·legi García Broig el Jardí Botànic de València i ha recordat que Aprenent de Nou transmet als estudiants valors aliens al currículum. Valors com la solidaritat, com la protecció del medi ambient, valors com la ciutadania, la corresponsabilitat, són importants també per als nostres xiquets. I jo penso que és un dia especial també per a iniciar una nova etapa en la qual aprofundim un poc en l'ensenyament, en els valors, en l'ensenyament de qualitat també, en excel·lència, però en la formació de les persones, que és el més important. Durant la jornada, els escolars han interpretat una cançó en homenatge al naturalista Félix Rodríguez de la Fuente, composta per una professora de música del Col·legi d'Urchillo, d'Orihuela, i que al seu torn ha sigut interpretada per altres centres d'Espanya en col·laboració amb la Fundació Félix Rodríguez de la Fuente. La unitat didàctica El teu valor compta correspon al mes de juny i està destinada tant a primària com a secundària. Es compon de tres activitats: El Espill i jo, el Banc del Temps Escolar i Nosaltres on estem?